Aquest és un vídeo senzillet per veure com funcionen els pins capacitius. Són aquells que detecten mínims canvis de tensió. I com que els éssers humans, igual que tots els animals, tenim càrrega i la transmetem al terra, doncs és capaç de detectar-lo. Veiem, si jo connecto el ESP32, tinc aquest cable verd que veieu aquí. Si jo el toco, veieu, s'il·lumina el LED. Per fer una mica de gracieta, per fer jugar els nens, o simplement algun projecte que se us acudeixi, doncs simplement he agafat una taronja, d'acord? I l'únic que faig és connectar la taronja, si es veu així, amb el cable, i només que toqui la taronja, veieu, es connecta al LED. Això per jugar, per tocar el piano. Clar, evidentment podíeu fer diferents sons, depèn de la peça de fruita que toquessin, o fer el teclat d'un piano en paper d'alumini, llavors cada un connectat amb un so diferent, i llavors doncs faria el so corresponent i semblaria que toquéssim el piano.